Benvinguts! Vilassar de Dalt és un poble mil·lenari, mig de mar, mig de muntanya, amb un ric patrimoni històric de les diferents èpoques que li ha tocat viure. Seguiu-me. Ha vist el pas de l'home del Neolític, ara fa 5.000 anys, tenim restes romanes i un ric patrimoni medieval. Som al Museu Arxiu de Vilassar de Dalt, Can Banús, situat en una masia documentada al segle XIV. Va néixer amb la finalitat de conservar i fer difusió del patrimoni arqueològic, arquitectònic, històric, natural i cultural de Vilassar de Dalt i el seu entorn. Ben a prop del nucli de Vilassar, a les planes de Can Boquet, trobem la Roca d'Antoni, el monument megalític més conegut de tota la comarca del Maresme. Els historiadors el daten del període calcolític, entre els anys 2200 i 1800 abans de Crist. A pocs metres del dolmen, trobem una necròpoli medieval i un seguit de cambres sepulcrals pels voltants de la masia de Can Boquet. Podem dir, doncs, que Can Boquet és un entorn carregat d'història, des de l'home prehistòric que s'hi va instal·lar fins als nostres dies, on el pagès encara cultiva les seves vinyes. Sabeu que els forns de la Fornaca són els forns romans més ben conservats del món? Aquest jaciment arqueològic consta de tres forns del segle I i II i és on els romans, al llarg de 150 anys, van produir ceràmica de gran format, com ara maons i tègoles per les cases, i dòlies com a recipients per la producció de vi. La fàbrica de Campanyer és un dels últims exemples del passat tèxtil de Vilassar. La seva arquitectura és la tradicional d'un recinte industrial de finals del segle XIX. Avui dia és una biblioteca i és l'espai amb el paviment hidràulic més gran de Catalunya. Petits testimonis de la història que ha viscut aquesta vila.